Bueno, tornem a estar aquí. M'havia fet una mica de pregar. Realment havia abandonat o apartat una miqueta tota la vessant virtual, no?, de l'expressió de la meva activitat, bàsicament perquè considero molt més ideal poder treballar amb vosaltres a nivell personal, sempre poder fer correccions i de més, però vistos que se'ns tornen a donar les circumstàncies de que ens veiem privats d'exercir en aules, doncs tornem a agafar el contingut de les sales i a traspassar-lo en un mitjà de que pugueu, si més no, mantenir la pràctica, no? Que és sempre la finalitat d'aquest objectiu i sobretot per totes aquelles persones que heu aconseguit a un nivell o altre fidelitzar l'activitat. Llavors us porto una altra vegada una miqueta més de classe. Bueno, com veieu, hem canviat la sala, gajes de la situació, no? Ens està sent una mica xungui. Però bueno, dit això, amb la nostra millor voluntat, tornem a encaminar-nos amb aquest tarannà de pilates i correcció postural. Llavors, com molts de vosaltres haureu tornat a les mesures de teletreball, us asseguro que tots els exercicis que realitzem us aniran superbé, ja no sigui únicament per fluidificar tot el teixit que envolta la nostra columna i el tòrax, sinó també per reforçar-lo, recordeu, que juguem amb aquests dos pilars. Doncs dit això, agafeu la vostra màrfega de casa i comencem amb l'activitat directament asseguts en el terra. Doncs donem inici a la sessió. El que us convidaré és que us asseieu en posició de l'indi, una posició còmoda. Podeu fer servir el cubell de ioga per aixecar coleta al terra, alleugereix una miqueta tensió isquions lumbars, o si no, únicament ens quedem aquí. Llavors, comencem connectant amb la respiració per obrir una miqueta el tòrax. El que faràs és a l'inspirar, el que faig és engrandir el tòrax, busco respiració, si pots alçar lleugerament la mirada. A l'exhalar, buido de panxa, passant per les costelles, relaxant clavícules, i subjecto una mica a l'inspirar, m'obro, a l'exhalar subjecto, inspiro, obro el sudatòrax, observem aquest espai, creem espai dins nostre, exhalo, buido com si cortés una cremallera de baix a dalt, tenim aquesta sensació. Parella vegades més, inspira, dilato, creixo, alço una mica la mirada, exhalo, buido, tanco aquesta cremallera creant aquesta cavitat i expulsant l'aire des de ben al fons del pulmó. Una darrera vegada més. Exhalo. Acompanyarem amb una miqueta de moviment tronc-pelvis. Em giro, poseu quedar-vos enfocats a la pantalla. El que fem és, bàsicament, a l'inspirar, tibo dels genolls, tracciono, obro, a l'exhalar, porto melic endins, desconnecto els isquions al terra, passo el pes al glúti, m'arrodoneixo, inhalo, em desplego, exhalo, m'arrodoneixo. Ja sabeu que el ventre no es veia, que no es veu gaire, sempre samarretes ultraamples, però és el gest. Inhalo, fem una miqueta de força, busquem obrir, exhalo, inhalo, exhalo, una vegada més, inhalo, exhalo. Perfecte. D'aquí despleguem les nostres cames per davant. Podeu desplegar-les directament quedant cap a la pantalla i mobilitzem esquena des d'aquí. Inspiro, allargo. Exhalo. M'enfoco cap endavant. Busco allunyar des de l'escàpula, creixement cap als peus. Inhalo. Creixo. Exhalo. Arrodoneixo. He inspirat, creix, pressiona isquions, intento alinear sacre, pelvis, lumbars, que normalment aquesta és la zona que ens impedeix arribar més enllà. Intentem aquí créixer, que sigui una cosa suau, no us forceu. De moment explorem i investiguem la mobilitat. Perfecte, 2 vegades més, inspira, exhalo. Inspira. I aquesta darrera, vens a buscar puntes dels peus, talons i turmells, com sempre, col·loquem les mans allà on arribi, encoro,
relaxo cervicals. Si arribes a les puntes dels peus, les pots tirar una miqueta cap a tu, si no, mantinc. En cada exhalació permetem que relaxin les espatlles, relaxar cervicals. Estupendo. Col·loco, porto peus cap a mi, subjecto puntes dels peus, obrim una miqueta pelvis amb el gest de la papallona, fem petites agitacions de genolls. Perfecte. Des d'allí, m'allargues la teva cama dreta, creues la cama esquerra per damunt i fem una petita torsió. Subjectes braç dret, ve a buscar la cama esquerra, braç alliberat, recorre espai darrere teu. Recorda, el que volem també és desadherir aquests músculs sobretensionats o sobreexigits per l'exercici de calígraf i coordinador. Així que d'entrada movem, obrim i treballem. Fantàstic. La mateixa cama esquerra l'obriràs al lateral teu, buscant apropar al màxim el genoll cap al terra. D'aquí m'inspiraràs, inspira, creix, a l'exhalar, tornes a buscar, allunyar per venir a buscar punta del peu. Notaràs que la tensió de l'estirament recau en tot el teu lateral esquerre. És el que busquem obrir. Per tant, fem el gest aquest de buscar proximitat genoll a terra. Per intensificar l'estirament el que em faràs és la teva mà esquerra creuarà per fora del peu dret. I ens quedarem aquí uns instants, inhalant. Exhalo. En l'acció d'exhalar, busca deixar anar el múscul. Pretinc alliberar, soltar el control. Una vegada més, inspira profundament. Exhalo. Fantàstic. Cama contrària, allarguem cama esquerra, creuem cama dreta per damunt i la torsió ve a l'inrevés. És el braç esquerre qui ve a subjectar la cama, el braç dret que recorre espai darrere teu. Inspira, tracciona la cama cap a tu, fas força amb el braç, exhalo. Inspiro, exhalo. Una vegada més, inspira, exhalo. Cama oberta al lateral, igual que abans busco proximitat amb el terra i inhalo, empenyo dels isquions, edifico la columna, exhalo, vinc a buscar punta del peu, allibero cervicals i el pit busca la proximitat amb la cama, obrim el lateral dret. D'aquí suaument, la mà dreta passarà per fora del teu peu esquerre i et quedaràs aquí uns instants oxigenant el teixit de la banda contrària. Perfecte. Molt suaument. T'incorporaràs i d'aquí avui passem directament a la serra. Com l'objectiu és mobilitzar, som-hi. El que fas és separes les cames a una amplada com la de la màrfega que tinguis o, si més no, superior a la de la teva cintura. Busquem arrelar les isquions al terra. El següent gest que faràs és com si volguessis aixecar el cul del terra un parell de vegades, empenyo el terra de mi, i busco aquí, contactar isquions en el terra i m'han subjectar la postura. Fantàstic. Extenem braços als laterals i recordo que va de bascular banda a banda. Semblaria moltíssim el triangle invertit en ioga, que he explicat en altres vídeos. Inspires, allargant extremitats cap als laterals i a l'exhalar fem petita torsió, mà dreta cap al lateral del peu esquerre. El cap acompanya. D'aquí, inspiro, allargo. Exhalo, canvio de banda. Inspiro. Exhalo. Inspiro. Exhalo. Recorda, respiració toràcica en tot moment, eixamplem costelles, allibero espatlles. Creixem en els laterals i busquem proximitat. Fantàstic. Completem. Dreta, afegim un cicle més. Perfecte. Mans als laterals,
flexiones genolls, arreleixes una miqueta la postura, permetent que les bombes descansin, agito cames per relaxar-les. Tornem a estendre cames davant nostre, si hi ha sobrefatiga a les cames, us convidaré a que us col·loqueu en posició indi. Això cadascú de vosaltres, i que adapti sempre els exercicis proporcionats o proposats en aquesta sessió a la seva forma física. Sí, d'aquí. Seguim amb braços. Únicament el que farem és basculo braços endavant i intentar mantindre les escàpules subjectes cap a baix i cap al centre de la columna. I a l'inspirar, tires colzes endarrere. Peus en flex per reduir la cavitat del genoll. I proporcionar més adherència. I d'aquí. Exhalo, subjecto. Inspiro, creixo de pit, colzes endarrere. Exhalo, subjecto. Inspiro. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Perfecte. 3 últimes. 2. Això de fer divertit el pilates en públic, hablando yo conmigo misma, es de divar, Fantàstic. Entrellaç les mans per darrere. Perfecte. Alliberem les mans, flexionem peus i anem amb el cor una miqueta més exigent des d'aquí per acabar d'activar pelvis i gluti de forma forta i seguim amb esquena. Col·loca les mans allunyades del teu tronc, empeny fort el palmell de les mans. Si fan mal els canells perquè no estan habituats al pes, podeu col·locar punys, no ho recomano, o podreu recolzar colzes, el que preferiu. I des d'aquesta posició anem amb 6 vegades al pont. Inspira, empeny fort. Pelvis cap amunt, exhalo, subjecto mànic i baixo suaument. Inspiro. Exhalo. Inspiro. Exhalo. 4. Torna. 3. Puja fins on puguis, no et forcis. 2. Aquesta última. Va, aguanta'm aquí amunt. Provem aquí amunt. Obres pit, inhala. Creixo de pit, exhala. Empeny fort a través dels talons, inhala. Exhalo. I si vols una més, inhala. Exhalo. Recolzes coleta a terra, t'abraces dels genolls i rodones cap endarrere, quedant en aquesta posició recollida. Genial. Col·loques una mà al damunt de cadascun dels genolls i d'aquí, rotatives de malucs, busques cercles amplis cap als laterals, damunt i avall. El que afavorim és el completar tot el moviment circular del fèmur anclatge a pelvis, provoquem una miqueta d'alliberació muscular d'aquesta zona i d'activació alhora, amb el seu conseqüent drenatge. M'està entrant un solet. Canvies el sentit. Si rotaves de fora endins, vas de dins en fora. Perfecte. Reculls els genolls, els deixes caure de costadet cap a la pantalla i d'aquí ja aprofitem per fer mitja volta i entrar en quadrupèdia. Seguim amb esquena. Esquena i paret abdominal. Començarem amb l'activació abdominal des d'aquesta posició. Els primers gestos, igual que quan asseguts premiem per aixecar culet de terra i deixar-lo anar, farem el mateix amb les escàpules. La tendència és quan treballem abdomen, com no tenim la musculatura prou desenvolupada, busquem controlar-la des de la dorsal. Llavors el que farem és el jaguar. Inspires, empenys al terra, exhalo, deixo caure el pit. Inspira, empeny al terra, exhala, deixes caure el pit. 2 més. És únicament aquest gest, Empenyo i relaxo, empenyo. L'última, relaxes. Perfecte. D'aquí alliberes espatlles, mans alineades sota espatlles, genolls en pla de la cintura i comencem amb el gat vaca, simple. Inspira sobre les vies aèries, sobretot enfoquem amb el punt bisagra pelvis. El punt que la Shakira és una experta, però bueno, nosaltres ho intentem. Quant més mobilitat i més control tinguem dels músculs que envolten la pelvis, més seguretat en el deambular.
Así que vamos, inspira, obre las vías aéreas, si no hay patología cervical, eleva el sacre i a l'exhalar reculls, sacre, màlic, barbeta, en aquest ordre. Tanquem cremallera, cordo, cordo, cordo. Inhalo, desplego l'egosacre, exhalo. Buido màlic endins, me'l reuleixo cap endins. Inspiro, exhalo, inspiro. Exhalo, això ja s'ha fet, inhalo, exhalo. Vale, agafem dues últimes. Recorda, busca sempre l'input aquest de recollir pubis màlic, hem de notar tensió per la cara anterior de les abdominals, màlic. I arrodonim, fixa't que no es bombo les dorsals. Recullo i d'aquí m'arrodoneixo una vegada més. Perfecte, fantàstic, nois. Puntes dels peus en contacte amb la terra, passem en piràmide directament, empenyo. Pes cap als talons, edifiquem la postura i com d'entrada hi ha resistències, flexiones la cama i després l'altra. Si estàs acostumat al ioga pel confinament i de més, i ja no s'hi amaga cap resistència en les isquiotibials, mantens la postura 5 respiracions. Inhalo aquí, exhalo, empenyo el terra, recorda que és el gest, vull edificar la meva postura, inspiro aquí, exhalo, inspiro, exhalo una vegada més, inhala, exhala, porto genolls al terra. I seguim amb activació de la paret abdominal. Mans alineades sota espatlles, següent gest. Buscant, sobretot, alliberar espatlles cap amunt. El següent moviment que farem és simplement recollir el nostre màlic cap endins. No hi haurà cap moviment associat, que he dit abans. El que sí que hi haurà és un recolliment de la panxeta. Llavors, cap alineat, aquesta cua, cap alineat amb la resta del tronc. El gest, inspiro, dilato de costillas, gesto del gorila gris, marcamos territorio aquí con nuestras costillas, i a l'exhala, recullo màlic. Què he de notar? Sensació de faixa i de cos sec, de pubis a costelles o de pubis a màlic. Jo ho faig endur-me la meva panxa endins. M'ho faig jo, sí. Inspira. Creixo de cotòrax, exhalo. Recullo, mantinc fixa't la meva esquena, no s'esbomba. Únicament actuo a nivell de panxa. Inhala. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Recullo. El període de contracció contràctil dura tota l'exhalació i un parell de segons més. Agafo aire. Exhalo. I l'última. Exhalo. Suaument, puntes dels peus en contacte amb la terra i tornes a passar altre cop en piràmide. Planto mans, empenyo el terra lluny de mi, adreço el meu pes cap als talons. I aquí, següent exercici, el que pots optar és punta taló. Recordo, quan hi ha esforçament isquiotibial, punta talons ho indica, o el que pots optar és lateralitzar la teva pelvis de banda a banda, que ens dona més indicacions de si hi ha més rigidesa a nivell de quadrat lumbar. Relaxa el cap, no em miris ara. Queda't aquí en la postura, fent el moviment que tu creguis que li va millor al teu cos. Segueix respirant. Perfecte, queda't en estàtic un parell de respiracions. Si costa molt mantenir-ho, pots col·locar genolls al terra en tot moment. Perfecte. I tornes a passar genolls al terra. Anem amb el Superman. Treball d'esquena i gluti. Som-hi, doncs. Començaràs elevant braç dret, cama esquerra, buscaves alineació entre totes dues extremitats i sobretot que la pelvis no se'n vagi al lateral. A l'exhalar, tornaves a col·locar. Inspira, allarga. Exhalo, col·loco i canvi. Inspiro, allargo. Exhalo, col·loco i canvi. En tot moment, panxeta recollida, no s'esbomba ni s'arquegen lumbars. Allarguem aquí, buscant contenir en tot moment l'estabilitat del tronc. Inhalo,
allargo, exhalo, col·loco, inhalo, allargo, exhalo, col·loco. I ja està, no tenim el misteri. Anar alternant, fent alternança, braç i cama, i sobretot buscant créixer. És elevo, allargo, baixo, estabilitzo, col·loco i transició. Elevo, allargo, baixo, estabilitzo, col·loco i transició. Sí? Senta de perdre. Aquest exercici és una cosa que després d'unes quantes repeticions de l'esforç aquest intent d'allargar i activar, s'ha drenat la meitat de contractures. La meitat potser soc massa optimista, però una bona part. Completes un cicle, més dreta-esquerra. Perfecte. I descansarem a nivell d'escàpula. Separes una miqueta més genolls, col·loco amb braços al terra, deslliço amb braços cap endavant, allibero escàpules i et quedes aquí estirant la cara posterior de la teva esquena. Si no notes tensió a nivell zona mitja, simplement desllices pelvis endarrere o endavant. Que acabem de desenganxar l'espatlla des d'aquí, el que faràs és el braç que queda més lluny de la pantalla el passaràs per sota del braç que queda a prop de la pantalla fins a col·locar l'espatlla. Un cop hagis col·locat l'espatlla, el braç a prop de la pantalla s'allarga per damunt teu i buscarem obrir una miqueta més adherència escàpula amb tot el lateral del cos. A veure, són postures no per penjar-les a l'Instagram, són postures per ajudar a obrir parts del nostre cos que no solen tenir aquests angles d'apertura. Així que no us preocupeu per si passa algú per darrere i us veu en una postura més aviat rara. Fem el canvi, el braç més a prop de la pantalla, creua per sota, col·loca espatlla, braç contrari, s'obre i s'allarga. Perfecte. Tornem a quadrupèdia, construeixes altre cop la postura i m'allargues la teva cama dreta, anem a nivell de maluc, buscant recollir panxeta cap endins en tot moment, empenyent el terra, des d'una flexió, no des de dorsal, petit saltironet, inspira, creues, exhalo, torno, inspiro, creuo, exhalo, torno, in, out, out. In, out. Quan més control tingui de la meva pelvis, que no se'n vagi davant de banda, més ampli podré fer el moviment. L'ha de fer de cama. 3, 2, 1, i et quedes allargant aquí. Cama, des del taló, allargo, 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 flexiona i fas el canvi. Cama contrària, el mateix. Empenyo. Com si estigués fent una flexió gairebé, punta i som-hi. Cap allargat, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, in, out, in, out, in, out. 2 més. I l'última. Puntes dels peus i reprenem la piràmide per tercera i última vegada. Empenyo a través de les mans, talons cap al terra. Relaxa aquí. Ja saps que en el ioga aquesta és una postura de descans o de relaxació, malgrat ara no t'ho sembli. Respiro. Dono presència i profunditat a la respiració. Una darrera vegada més. Perfecte. Genolls al terra i ara sí. Passem a tombar-nos directament boca terrosa. Recullo el cabell que no faci de mopa. Boca terrosa, localitzem l'activitat a la regió més aviat muscular lumbar. Ja sabeu, m'heu preguntat darrerament sobre patologia. Si hi ha alguna patologia a nivell lumbar, creieu-me que
no hi ha res que li vagi millor a les lumbars que tenir una musculatura reforçada. I malgrat que la posició pugui presentar dubtes, reguleu l'angle. Actueu amb un angle d'execució molt més curtet, però necessitem aquests músculs, necessitem reforçar-los. Sí o també, no n'hi ha un altre. Així que som-hi. Podreu fer totes les teràpies antiinflamatòries del món, però sense un múscul fort seran únicament pal·liatius. Perfecte. Recollim mans als laterals del cap. Següent exercici. Amb els colzes ben oberts el que buscaràs és a l'inspirar separar lleugerament pit del terra, a l'exhalar baixo de nou. Inspiro, empeny colzes cap amunt, el que volem és obrir d'aquí, d'esquena. Exhalo, baixo. Inspiro, exhalo, baixo. Aquí molts pectorals escurçats poden queixar-se una mica, però bueno, els anem donant temps. Tres últimes. 2. 1. Les teves mans les allargues per davant teu i anem amb el gest del nedador. Extensió braç i cama contrari, patró molt similar al Superman. Llavors d'aquí, inspira, lleves per estret, cama esquerra buscant aquesta longitud, frontal i posterior. Exhalo, baixo i faig el canvi. I inhalo, braç esquerra, cama dreta, exhalo i canvi. El cap creix lo just per acompanyar el tronc. Quan més avançat està el pilates, més accentuada és l'execució, però de moment mantenim aquí. Sintonitza-ho al teu ritme de respiració. Una vegada sàpigues l'exercici, no cal que em miris a mi a la pantalla. Jo faig l'exercici per motivar-vos, bàsicament. I perquè sapigueu en quin punt de la sessió us trobeu. Allarga, sobretot, busca que el peu s'allargui des de maluc, busqui aquesta llunyania, l'escàpula també creix. Descanses, manetes sota barbeta. Anem amb l'input de la part posterior i baixa de l'esquena. Relaxo aquí dorsals. Som-hi. 8. Torno. 7. Torno. A l'aixecar, intenteu que el pes vostre estigui repartit sobre tots dos isquions. No noteu que una part del pubis o de la pelvis pressiona més que l'altra. 4. 3. 2. 1. Queda't allargant. D'aquí, mans al lateral i posició de descans. M'arreuneixo, culet cap als talons i et quedaràs d'aquí uns instants. D'aquí, Chinutxano, tornem a quadrupèdia, un últim exercici, tal com hem fet el d'execució de colze. Bocata rossa, intentem mantindre-la aquí. Proposo dues opcions, una més senzilla i una més avançada. La senzilla és bàsicament jo corbo acompanyant el meu tronc i d'aquí el reconstrueixo, busco el sac. El sac prenent des del colze, és el colze qui creix. Hem de notar com treballa tota l'envoltori de l'escàpula. D'aquí, baixo, inspira, creix. Baixo, inspira. L'avançat, que no l'he dit, seria acompanyar cama, braç, cama, braç. Si us treu oxigen, únicament us quedeu en aquest. Una última. Perfecte. Descanso i canvi. Braç contrari, aquest braç ferm. Busco proximitat colze amb el terra. Inspiro, busco proximitat amb el sostre. El mateix amb la cama, si buscàvem aquí. Dos més. I l'última. Estupendo. Tornes a entrar
En estirament d'escàpula, torno a juntar palmells de les mans, deslizo per davant, em quedo descansant, busca el teu angle, en aquell angle en el que notis que l'estirament és més favorable o més gratificant. Mantinc aquí respirant, enfocant-me en l'exhalació, moment en el que podem alliberar una miqueta els músculs. Perfecte. Molt suaument ens col·loquem boca amunt i passem a la postura inicial. Recordem en tot moment recolzar la totalitat del tronc, mans als laterals, pit obert. Fem aquest gest de recol·locar les escàpules el més planetes possible sobre la màrfaga. Dotem el tòrax de plena capacitat per respirar, capacitat que ha estat cohibida arrel de tota aquesta situació. Intentem restaurar aquesta respiració àmplia i sobretot que el tòrax s'enxampli, que no es quedi aquí tancat, que és quan s'encaixa el diafragma. Perfecte, i d'aquí únicament bàscula pèlvica, posició neutra de la pelvis, ja sabeu que acompanya una curvatura lumbar. El que busquem és avanço curvis, redueixo aquesta curvatura lumbar, a l'abdomen es reclou cap endins, recupero posició neutra, és a dir, curvatura sense forçar-la. Sí? Hauria de recollir aquí una mica samarreta, perquè ho veieu una mica més clar. Va, som-hi. Inspiro. Exhalo. Bàscula pèlvica, m'enduc pubis, aplano lumbars al terra, no repercuteix cap al coll, coll allargat. Inspiro. Exhalo. Inspiro. Exhalo. In. Out. In. Out. Dos més. Una última. Fantàstic. Feta bàscula pèlvica, següent pont. Quin solet, ni ràdia, em deslumbra. Mans als laterals, espatlles. Com havíem comentat prèviament, coll ben allargat. I anem amb el pont simple, inhalar, al pujar, exhalar, al baixar. Donem una miqueta més de canya, per si feia temps que no veieu els vídeos. Reconnectar amb aquests malucs. Llavors, empenyo taló, inspiro, construeixo la postura. Les espatlles, com sempre, veieu que són un punt sobre els que he construït aquesta posició. Exhalo, baixo, baixo, recolzo. In. Vaig amunt, out. Baixo i recolzo. In. Vaig amunt, out. Baixo i recolzo. La pujada més enèrgica, buscant créixer de pelvis i pubis, exhala. Més suau, fase de baixada i excèntric. Últimes 3, 2, i la última que la cuento por mira. Aquesta última queda't amunt. I si pots, trasllada el pes sobre els talons. És a dir, alcem punteres, subjecto aquí, busco mantindre alineació de genolls i espatlles, transició, recolzo, empenyes els peus i passo punteres. Subjecto, recolzo i suaument desfaig el pont fins a tornar a posició d'inici. Des d'aquí, reculls genolls cap a tu i els abraces uns instants descansant. Ara em posaré aquí morena amb el sol residual de novembre. Deixem caure les cames i recollim mans darrere clatell en posició platja. Ha sigut la posició oficial batejada després de que una de les alumnes me la introduís. Va veure-la sempre així. Així que comencem posició platja i anem a adoctrinar aquesta paret anterior i més superficial de l'abdomen.
el que faràs és, com sempre, mantindre colzes oberts, zero pressió en el coll no és qui t'ha de pujar, el cap ha de ser força abdominal. D'aquí, simple, inspiro baix, creixent de tòrax, exhalo, pujo amunt, intento recloure sobretot de melic a costelles, notar aquesta pulsió. Inhalo, exhalo, inhalo, exhalo, in, out. Concentració. Si notes que si amaga alguna tensió a nivell del coll, intenta reduir-la, restar-la. Poc més aquí, més que mantindre la barbeta desenganxada del pit i observar que els colzes no es flexionin, no s'apropin cap al sostre o cap al pit. Últimes. 3, 2, 1. Perfecte. Baixa suaument i m'aproximaràs cama esquerra cap a tu. Anem amb l'estirament a una cama, single leg stretch. D'aquí. La mà exterior, mà esquerra, subjecte turmell, mà dreta, subjecte a la cara interna. Elevo barbeta en el tronc i extendré cama contrària. Sí, se me sobrecargan cervicales. Què fem? Pilota, coixí o alguna cosa rebregada que ens intenti aportar aquesta flexió del tronc per incidir sobretot a la panxeta. Inspira, actives cama cap a tu, exhalo, faig el canvi, el tempos. In, out, tibo, canvi, Si us fixeu, el meu cap i el meu tronc van de banda a banda, la transició és neta i succeeix en el punt mig del meu tronc. 2 més. Reculls i aterres suaument com un avió, no sé, anava a dir d'Iberia, però és que algun cop a Iberia no aterrizo muy bien. Aterres suaument, com l'aviador más experto. I seguim. Porció inferior, m'allargues les cames. Aquí, següent gest. Eleves barbeta en el tronc, subjectes platell de darrere i fas petites baixades amb les dues cames simultàniament i eleves. Baixo, elevo, baixo, elevo. Són poquetes, 5, 4, 3, 2, i l'última. Si pots, aguanta uns instants aquesta mitja diagonal. Descanso. Allargues cames i braços per damunt del cap. Permeto que respiri aquí, intensifico la respiració, pots portar-la més cap a la panxa. Podem alliberar la samarreta. Estupendo, i donades les circumstàncies aprofitem per fer una bona entrada al roll-up. Alliberes espatlles, peus en flex, recorda, volem adherència, cames amb el terra, inspires aquí amunt i a l'exhalar començo a construir el roll-up. Pujo, isquiots al terra, allargo, exhalo, m'enfoco endavant. I d'aquí desfaig la postura, cordant la cremallera i recolzant de forma arrodonida, fins a arribar amunt. Inhala, exhalo, creixo amunt, porto endavant, desfaig posició, giro, torno a recolzar. Inspiro. Exhalo. Desfaig. Inspiro. Exhalo. Desfaig. Torno a col·locar. Se m'oblidava, per aquells que us costi, podeu quedar-vos al mig sola o buscar ajudar-vos amb les cames, d'una forma o altra. Estupendo, nois, 2 roll-ups més, complets. I l'últim,
tancada, vinc a buscar puntes dels peus de les turmells. Ens quedem aquí descansant a nivell cervical. Ets respirant, si pots, fas una miqueta més de gest d'apropar pit cap a les cames. Entrem amb una pinça. Perfecte, nois. Per finalitzar, us podeu quedar enfocant cap aquí. Mobilitzem una miqueta coll i altra vegada cintura. Inspires, adreces braços en V baixa cap al cel. A l'exhalar, la teva mà dreta vindrà a buscar la genoll esquerra. Quedes aquí. Observa si, en comparació al principi de la sessió, aquest petit gest de torsió t'és una mica menys incòmode o, pel contrari, l'havies fet fàcil. Tornes a inspirar. Braços en V baixa, exhalar. Vaig cap a l'altra banda. Repetim un parell de vegades. Inhalo. Creixo en plan aleluia, postura poderosa, com diuen, com s'ha posat ara de moda, i en seminaris de caps de setmana de fer postures poderoses, No t'ho veus. Vas, banda contrària. I aquesta última tornes al mig i busques apropar pit cap a les cames, descansar mà a l'esquerra i únicament quedar-te aquí obrint el tortós. No miris a mi, no soy un buen ejemplo, estoy un poco rígida también. Vale, mans sobre genolls i acabem amb el coll. Baixo barbeta, elevo posició neutra, baixo barbeta, elevo posició neutra, tanca els ulls si no vols marejar-te. I et quedes amb la barbeta baix i dibuixes aquest collaret ampli d'espatlla a espatlla. Explorant, experimentant la llibertat del coll, quan es pot estirar i obrir de tota la paret posterior i lateral. Fantàstic, cap posició neutra, acabem amb el gest de negació, vas d'una espatlla a la contrària. Fantàstic, acabem respirant, mans als laterals, inspira, juntaràs els palmells de la mà amunt, exhalo, baixo palmells de les mans fins a la meitat, inhala, creixo palmells de les mans fins amunt, junto, exhalo, allargo, dos més, exhalo, una vegada més, creixo, exhalo i descanso. Fins aquí classe d'avui. Sempre sento que finalitzo la mateixa forma. Els que seguiu normalment l'activitat ja sabeu que al final sempre ve una benedicció de relaxació que sempre és molt benvinguda. Ja veurem com evoluciona aquesta situació. Si veig que s'allarga molt més en el temps, òbviament inclouré aquestes relaxacions, però trobo que són una eina superinteressant, sobretot com podem aplicar musiqueta de fons i escolteu la veu in situ, us puc apagar les llums. Clar, tots aquests inputs ara mateix no els puc regular, esteu a casa vostra, així que teniu un vídeo de relaxació una miqueta amfigu, però el podeu tornar a buscar i si no proposar-m'ho per aquí pel canal. I res, com sempre, per acabar, donades les circumstàncies que ja se m'ha vist tancada la prèvia sala, que m'he buscat la vida a una altra sala i ara si ens tornem a tancar, els treballadors esportius ens estem veient sumament perjudicats, perquè cada vegada que formalitzes un lloc en un espai i aquest es tanca, creu-me que et quedes nu, et quedes despullat, és tot l'esforç que has anat picant, s'ha dissolt de cop i has d'integrar-ho i tornar a reconstruir-te en una altra banda. Llavors, si això es dona dues vegades, creieu-me que les ganes que et queden per tornar a ficar una altra maó sobre una altra són poques o estàs més aviat extenuat. Així que, com sempre deia, qualsevol aportació, mentre es duri aquest període, serà molt, molt agraïda. Qualsevol cosa, és que
ja ho vaig dir en altres vídeos, si són 2 euros és que beneïts siguin, vale? És més que res perquè ja estem a finals d'any i una altra sotregada com aquesta ens està deixant estar avorrits i sé que molts de vosaltres també, així que bueno, ens recolzem d'alguna forma o l'altra, gràcies al canal també, mola moltíssim. Doncs res, nois, deixada aquesta xerrada inicial, ens veiem aviat i espero que sigui presencialment. Però bueno, si més no, per aquí tindreu aquest mitjà. Cuideu-vos molt i fins a la propera.